El nostre és un compromís per la mobilitat, per un transport públic accessible, còmode i que realment apetisca agafar-lo, i no com ara, que tardes quasi una hora o més, fins i tot si vens de Mutxamel a Alacant, en arribar. Per això volem proposar un autobús llançadera que arribi a Alacant com a molt en mitja hora i seria 2 voltes al dia. També és necessari la connexió amb el tram. Estem a 5-10 minuts en autobús de la primera parada del tram. Tenim que tindre connexions, una connexió cada 20 minuts. No podem tindre una connexió amb la universitat cada hora amb uns horaris impossibles. Això fa que no agafen l'autobús. Per això proposem enllaços cada 20 minuts. Enllaços cada 20 minuts també en la platja. Volem fer una línia del 20 realment accessible unint les parts del poble, que connecte amb l'institut, amb la font, el poliesportiu, tot això en serveis cada 20 minuts també, perquè si no la gent no agafa el servei públic. Parlant de mobilitat, hem de tindre un poble accessible per a totes les persones. Proposem plataformes úniques en les noves urbanitzacions. Plantegem també fer accessible tot el que és la part comercial de l'Avinguda Miguel Hernández, de l'hospital, als centres comercials, centres d'oci, centres esportius, perquè ara mateix és molt difícil, és incòmode passejar per aquella zona, i és una zona que els enriqueix. Una mobilitat que unisca la part comercial de la carretera, de l'Avinguda Miguel Hernández, i la part comercial de la zona nord, la que més propera a Mutxamel. Per tot això, per el nostre compromís amb la mobilitat, vota bloc.